Tòtils, amb Oriol Mogas i Lola Monés. Cada divendres de 3 a 4 al Prat Ràdio. Lo nostre era tan sexy i sensible, aquella veu tan brutal i indescriptible. No sé, xori, crec que m'he posat trista. No sé, xori, per tu sóc invisible. Fa temps que sóc el shadow, sóc immadura, deixo el meu amor de la... Bon dia, Oriol! Bon dia, Lola, com estàs? Una mica nostàlgica avui, Per què, Lola, per què estàs nostàlgica? perquè avui, programa 40 de la temporada dels Tòtils, és l'últim programa de la temporada 1 dels Tòtils. Oh, quina pena. Molta, molta pena, molta pena. S'acaba un cicle. No, un cicle no, una temporada. S'acaba una temporada dels Tòtils, de la primera temporada dels Tòtils. És I hi fort, haurà més? Sí. De moment el Prat Ràdio no ens fa fora. Clar. Com a mínim una segona temporada que ens quedem. Sí, Això sempre és important. correcte. Llavors, per a aquest programa d'avui, hem decidit fer-lo de sempre, però una mica diferent. Per exemple, a Salseus Setmanal, que és la secció a la que ara entrarem, no us parlarem de nous salseus, sinó el top salseus que hem fet. Això és com un programa de highlights dels Tòtils de tota la temporada. Exacte. Anem a analitzar el postpartit. Això és el postpartit dels Exacte, Tòtils. o sigui, som al postpartit, anem a analitzar el partit. Anem a analitzar quina temporada... Quina temporada han fet, què Exacte. podem millorar. Per l'any vinent guanyarà Champions. Correcte. Si vols comencem amb Salseo Setmanal Exacte. i ens remuntem als primers programes on van sortir diverses primeres informacions de l'ampliació de l'aeroport. És veritat. Amb el que traslladarien Traslladem els ocells a i van fer molta conya altres aquí. coses. Ens vam enfadar molt. Ens vam enfadar molt, com també ens hem enfadat fa poc amb aquesta ampliació de l'aeroport. I per què volíem portar avui com a highlight de la temporada de Salseo Setmanal? Bueno, també perquè fa poc, el dissabte 14 de juny, va haver la manifestació de Ni un pam de terra En contra de al Prat, en contra l'ampliació. de l'ampliació de l'aeroport. Vam ser-hi unes 2.000 persones i el més divertit de tot, bueno, dintre de que no és divertit, No, va però ser que la Lola i jo estàvem aguantant la en primera pancarta. línia. Que avui he vist un vídeo d'unes persones parlant de no sé què, quieren ampliar el aeropuerto, tal. I hi havia una foto de la manifestació i he pensat, mira la Lola i jo, que graciosos estem allà. Hem sortit a RTV, a 3CAT, o sigui, a TV3, A la 4... a la 4... No, la nostra al cara ja... Nacional. Bueno, també nosaltres i tota la gent del CAU que estava Sí, allà tot el a que primera estàvem fila. aguantant la pancarta, sí. Bastant divertit, com vam acabar allà. Veníem de gravar unes coses per l'Ajuntament. per projectes. I arribem allà, ens comprem la samarreta, ens ve una persona de Ni un pam de terra, algú vol aguantar la pancarta? I tu i jo... Oh, i tant! Sí, claro. Home! Els primers... Clar, el que no tenia jo en ment és que, literalment, érem els primers. Clar, jo pensava que era aguantar la pancarta mentre es feia el discurs i ja està. Clar, o que, no sé, Bueno, va estar xulo. va ser divertit. Va ser molt maco veure tanta gent defensar el Delta. Sí, va ser molt maco. Van haver moments de tensió amb la policia a arribar a la seu d'un determinat partit. PSC. Jo no em mullo. A veure, no, jo no, o sigui, no ens ficarem amb ningú. Jo no he dit res, he dit No. realitats. Hi havia 3 furgons de Mossos d'Esquadra, quan ens Amb vam... metralletes, no? No sé si metralletes, però porres Amb i... antiavalots. Sí, o sigui, eren antidisturbis 100%, per com anaven. Sí, A més, eren a mesura que antidisturbis. ens anàvem apropant, s'anaven tapant. O sigui, s'anaven pujant com es diu, el buf. Sí. Bueno, Que també et dic... no tenia cap mena de sentit. Calia fer un desplegament policial tan gran per Una mani pacífica. una mani pacífica que hi havia nens I àvies amb i cadira de àvies rodes. amb cadira de rodes. I no àvies, on un pare estava. I amb cadira de rodes. És que és això, bueno, no sé. Bueno, mira. Tanta por fem la gent del Prat, escolta. Imagina't, tenen por a Ni un pam de terra. Bueno, altres coses que han passat, un highlight de Salseo Setmanal d'aquesta temporada i de la Com no meva podia vida ser d'una ara altra mateix, manera. exacte, és la relació entre la Muixca i la Boineta. És una cosa que aquí s'ha anat parlant bastant. Tothom sap que Muixca és la paraula que més s'ha dit en aquest programa. És el mot més pronunciat pels Tòtils. Exacte. Bueno,
I Sí. l'altre dia van anar a un podcast, la Muixca i la Wineta, a Dentro, de Primavera Sound, que copresenta l'Alba Riera amb el Iñaki, crec que es diu, que va sortir a Marley, era el que feia... Iñaki Williams, germà de Nico Williams, que vindrà No, al Barça. és que no sé si diu Iñaki o no, però algo així, ¿vale? I van anar bàsicament a parlar de la seva relació, de lo molt enamorades que estan, de com es van conèixer, el primer cop que es van liar, rotllo com... És Uau. un oversharing a tope. Són perfectes. Parlant de personatges públics, sabem que a l'internet comporta doncs, que la viralitat dels continguts és el que mou les xarxes, no?, al final. Sí, sí. I nosaltres hem tingut la mala sort o la fortuna, o la fortuna, depèn exacte. de com ho vulgueu veure, de que un dels nostres TikToks s'ha fet viral, Un únic, un únic TikTok, parlant de... criticant a la Berta Roca. Criticant, sí, Bueno, criticant les opinions de la Berta Roca. Sí, els comentaris de la Berta Roca al documental de la Minya Mal. Crec que això ha sigut top 1 Moment de temporada. salseo setmanal dels tòtils. Ah, sí, sí, salseo dels tòtils 100%, Top top 1. 1. O Més que res perquè ja no podem treballar a ICAT, No, ni a res de no. la meva... No, No. no. És broma. Espero que no. Bueno, més coses que són ja marca de la casa. Seguint amb aquest tema, Clar, les crítiques del primer programa de part meves amb Una colla del Prat, si voleu saber quina, escolteu-vos el primer programa. Clar. O sigui, i la barbaritat de fake news i de bulos que jo he anat deixant en cada programa d'aquesta que temporada. primer vas començar molt fort tu, però després també anava a dir les meves, Sí, eh? sí, t'ho vaig encomanar. Jo em vaig relaxar i llavors tu vas dir, home, aquí han d'haver-hi bulos. Clar, clar. Però bueno, sempre hem defensat que si no és un programa periodístic Exacte, i per tant, presumptament a tope. Crec que és la segona paraula que més és la segona dita. paraula més dita a part de muixca. Muixca i presumptament. Sí. Presumptament la muixca. Presumptament és la teva paraula preferida. Sí, Quan però més estem que res als perquè tòtils. t'esculpa una mica del que pugui passar, saps? Exacte, exacte, 100%. Sí, veiem una notícia que és molt bona. Presumptament passarà això. Presumptament ha passat l'altre. Exacte. Més coses. També, parlant Oh. de coses presumptes que poden haver o no passat, jo recordo, abans d'aquell Primer. 6 de setembre 6 de de l'any setembre. passat, Abans d'aquell primer programa que aquell es va primer programa publicar que es va emetre a les 3 de la tarda, un divendres. un divendres de setembre, que vam escoltar-ho per ràdios que ni sabíem que teníem, Exacte. i que s'escoltava doncs, amb una dubtosa qualitat pels nostres pocs coneixements radiofònics. Abans d'aquell Abans primer d'això. programa va haver una cosa molt maca, que és un programa que ningú ha escoltat, tret la Lola i jo, un programa d'uns Un pilot. 30-40 minuts, Sí. un pilot de... Què vam dir? Fem 10 Sí. minuts de xerreta I vam per estar provar. 30-40 30-40 minuts, sense escaleta ni res. I va ser el dia que jo vaig saber que podíem fer una hora setmanal. Sí, Va ser el dia que jo vaig dir ens la traiem una hora setmanal 100%. jo ho tenia clar ja abans, eh? Jo dubtava per mi, perquè jo en plan, no em sentia si seria capaç de parlar Ja d'estar una una hora hora. xerrant. És complicat, realment és molt complicat. O sigui, la gent que fa una hora sol té molt de mèrit. Sí. O la gent que fa més d'una hora sol té molt de mèrit, perquè al final has d'estar tota l'estona parlant. A la ràdio no es poden deixar llocs buits ni silencis, que és una cosa que parlarem que a les entrevistes que potser és dels punts fluixos que jo em noto. Ja arribarem. Però bueno, ja arribarem. En aquell episodi inèdit, aquell programa pilot, programa 0 dels tòtils, per dir-li d'alguna forma, ja vam començar criticant. Sí, ja Vam començar a marcàvem tope. el que anava a ser el programa. Exacte. Va ser quan va sortir el programa aquest de Ni un pam de terra, anava a dir, de la banda del pati, on sortien La Muixca, Detallets, Figaflaues, tal, com parlant de la música urbana, de la nova escena aquesta en català, i no sé quin grup va dir-lo de l'Espurna, que com havien de dir Espurna, si era millor dir... Com es diu Espurna en castellà? Doncs no ho sé, la veritat. Ara, Flama? No, Com Flama. es diu Espurna en castellà? Ara no, Xispa. Xispa, eso. Com havien de dir Espurna, podem dir Xispa. I l'Oriol i jo estàvem molt enfadats. Sí. Bueno, com sempre, no? Que s'ataca la nostra atacs llengua. gratuïts al català per Exacte. la cara. Però bueno, Vam passant a començar més forts. coses, sí, vam començar més coses. Passant de crítiques i coses que van passar al principi de la història dels tòtils, també com a tòtils i com a principiants en el que és el món de la ràdio,
Hem tingut problemes, Lola. Hem tingut problemes. Hem tingut problemes. Igual que el primer programa no es va emetre perquè era una prova, va haver un programa que tampoc mai es va arribar a emetre perquè jo només em vaig gravar la meva veu. Perquè va ser l'únic programa que se m'ha deixat fer de tècnica de so. No, que vaig dir, vinga, Oriol, eren dels primers, potser dels 3 primers, que jo vaig dir, vinga, Oriol, avui faig jo de tècnica de so per provar, per saber com funciona. Així ens anem rotant. Perquè no ens oblidem que als principis dels tòtils jo estava aquí sola i l'Oriol estava a la peixera aquella. I us preguntareu, i ara, tòtils, qui hi ha a la peixera? Ningú. Està el nostre, a l'Esperit Sant allà. Exacte. Vigilant-nos. Li donem a gravar, ens posem a xerrar i després l'Oriol li posa musiqueta o el que calgui i Clar. talla parts que toca tallar. Però això, Sí. l'únic programa on jo he tocat la taula de so, se'm va gravar a mi la veu perfecta i no vaig activar el micro de l'Oriol. També hem de dir que a part d'aquest problema, que a més va ser divertit perquè jo no m'escoltava durant tot el programa i vaig no va pensar, dir res. serà un problema de cascos. No va dir res. Clar, és que els cascos no anaven alguns. Clar, aleshores vaig dir, bueno, aquests cascos no van. I se'm va il·luminar el cap al final del programa. Sí. Almenys no va ser una entrevista. Sí, això hagués sigut mortal. És una cosa que jo estic bastant content, que no hem tingut problemes amb entrevistes, llevat d'un dia Un dia amb la pròrroga. que no anava... O sigui, no és que no anés... No era culpa nostra com a tal. Clar, no anava com l'entrada d'àudio de l'ordinador. Sí, i va venir la pròrroga al podcast i potser s'hi van estar aquí 3 hores. O sigui, crec que és les persones que més estones han estat amb els tòtils gravant programa. Sí. S'hi A sobre, van fer el matí. Molt majos, perquè... Molt macos. Podrien haver dit, o sigui, ens feu venir al Prat i no van els putos micros, Recordem que són del Maresme, eren? Eren de... no venien d'aquí al costat. No, però crec que eren del costat de Vilassar, perquè van dir de la zona hem entrevistat a tothom i a l'única que no és a la Muixca, que està al costat. Doncs eren de Vilassar de Dalt o alguna així. Del Maresme, o sigui, que no Sí. estaven a prop. No, no pas. Però bueno, o sigui, la veritat és que agraïts no... perquè ens vagin donar l'entrevista gravada amb el mòbil, que no s'escolta gens malament, És veritat, al final també t'haig de dir. vam gravar l'àudio amb el meu mòbil. Amb el teu mòbil, i no s'escolta gens malament. Uau, que fort, eh? I a més amb els micros i tot, fem veure que estàvem parlant pel micro. És que tu mires el programa i si no et poses molt quisquillós a mirar com sona cada micro, tu creus. Sí. Tu creus. Parlant de convidats que han vingut, no, ja parlarem això Clar, a convidats. ja És parlarem. que no, és que és de Salseo. Vale, doncs ho fico aquí. Ui, L'altre podcast que vam portar, l'Orsai, és l'únic podcast Ah, és a qui veritat. els hi hem ofert beguda. pensava que anava a ser dels pitidos. Ah, no, això també ho podem Això dir. també. Però són els únics convidats a qui vam decidir que es mereixien que portessin beguda. Però perquè va ser o sigui, allò no va ser un convidat, o sigui, va ser una col·laboració. Sí, va ser l'Orsai en roba el programa. Clar, i va ser Crec que com es deia un el programa. conjunt en el que simplement Clar, és que fèiem vam el estar una programa hora. junts, Sí, saps? vam estar una hora fent... No va ser com, jo què sé, el programa de la pròrroga és una hora sencera amb ells, però no va ser una hora sencera de programa conjunt, va ser una hora sencera d'entrevista, D'entrevista. com l'Audet, per exemple. Sí, l'Orsai sí que ells portaven una secció. Clar, però sempre nosaltres oferim aigua o cafè, que Sí. és el que ens ofereix la ràdio local. Clar, exacte, però dic que ells són els únics que vam comprar, invertir diners en beguda. També perquè jo vaig veure que bevien bastant en el seu programa i vaig pensar, ho haurem d'equilibrar. Clar. Potser ens ho hauríem de plantejar de cara a la propera temporada, portar algun regalet per les persones que vinguin. Sí, no estaria d'entrevistada, de col·laboradores i coses Una així. enganxina. Una xapa. Una samarreta, Una no, que és tassa. molt cara. Una com tassa, xapa a la encara més ràdio. No. Ja veurem. Ens ho hem de plantejar. Tot és plantejar-ho. Sortegem el peluig. No. No. La Grachi, la Merchi es deia, que pobret, al principi ens acompanyava sempre. I ara ja ens l'oblidem sempre, sort que avui està amb nosaltres. Sí, avui està amb nosaltres perquè l'he trobat. Perquè a la meva habitació és un desastre i a vegades la trobo i a vegades no. Diu molt d'això, la meva habitació no és tan gran. Què coses més? Quines coses més? No sé com ja he formulat aquesta frase. Han passat? Oh, sí, ara que ho veig apuntat. Nosaltres vam començar els tòtils realment... O sigui, els tòtils, la idea, primer era de tot, o sigui, de tot això que veieu ara i de que heu vist, la idea era la Lola i jo parlant, fent un podcast,
conversant, el que sigui, àudio, no entrevistes, simplement comentar les coses que passi a la setmana i prou. Què passa? Que sóc un cul inquiet. I llavors jo ja vaig començar dient, Oriol, una entrevista, una mica de... Si arribem a gent, donem altaveu a gent propera. Vinga, Oriol. I l'Oriol, vinga, va, Lola, t'ho compro. Llavors ja, quan ja ho teníem tot signat amb la ràdio, bueno, signat no hem signat res, però quan... Ho teníem tot pactat. Tot pactat. Una setmana abans de començar el primer programa. Quan vam fer el programa pilot, Oriol, una camareta, no? Ho gravem. Bueno, dos, perquè abans tu estaves allà. Ja, videopodcast. Vinga, una mica videopodcast. No només canal d'Instagram i de Spotify, un TikTok, un YouTube. I l'Oriol, tu creus, Lola? Jo, sí, Oriol, a tope. Jo vaig i me'n recordo, bueno, ho podem mirar per la segona temporada, fer-ho... Sí, tu no volies. No, perquè jo pensava, bueno, algú senzillet, saps? I jo vaig dir, jo no em baixo del carro. I en veritat és una bona decisió, una bona novetada del carro de la Lola. Sí. Perquè el videopodcast és... Hi ha molta gent que ens diu, jo és que prefereixo mirar-me el vídeo. Sí. Després hi ha molta gent que prefereix només escoltar-nos. Pues per això tenim les dues opcions. Veus? És que jo crec que és un programa que val escoltat o mirat, saps? Val igual. O sigui, no hi ha algú visual que diguis, buah, és que si no el mires no té gràcia. Et perds algú. O sigui, que et perds algú. No. Clar. Si el consumeixis com el consumeixis, estàs a tope. Amb els tòtils. T'entenes de tot, bàsicament. Exacte. Sí que s'ha de dir que a veure la tercera. Jo ja em sumava la temporada. La segona temporada, a veure si hi ha algun canvi. A veure si hi ha algun canvi en aspectes tècnics, no de... Sí, o visuals. Visuals. Esperem que sí. Esperem que sí. Esperem que sí. Com també esperem que en la temporada que ve ens regali moments com els 2 cops que vam quedar finalistes en projectes radiofònics. És que jo volia anar per aquí. Exacte. Els Tòtils tot va començar com un projecte que l'Oriol i jo volíem fer per fer unes pràctiques, per dir una forma, bàsicament. Dins del món que ens agrada, no? Que és el de la comunicació visual, que per això ho estudiem, tenint la ràdio del Prat, un mitjà que ens cridava l'atenció, tal, tot el que ja hem anat dient, però ni amb l'objectiu de fer diners, ni amb l'objectiu de res més que estar aquí, xerrar i fer el que estem fent cada dia. I hem arribat a 2 finals. Les 2 úniques on ens hem presentat... La final de la Champions. Literalment les 2 finals de... Bueno, la final de Champions i la final de Lliga. Vam arribar al final de la cadena SER. Vam quedar finalistes, tenim un diploma que ho acredita. La cadena SER, una de les més top. La SER Catalunya, al costat de Plaça Catalunya, una de les cadenes així... O sigui, és de les més top de l'estat espanyol. Era grupo... La SER és d'un grup editorial gran. Grup Idea Ràdio. No, era Ràdio Catalunya. Era Ràdio Catalunya. Però Ràdio Catalunya crec que no Ràdio de Catalunya. Ràdio Catalunya. Sí, però crec que és la vessant. Però dic que el grup editorial... això no ho sé. Gran, Prisa? Pot ser, sí. I després vam quedar finalistes al concurs de podcast de proximitat, com ja hem explicat, de la xarxa amb RTV Ràdio 4. Què és Ràdio 4? És una bona pregunta. Crec que deu ser una ràdio de RTV, no? No, és una ràdio catalana. És una ràdio catalana, però amb un català més formal. És que vaig fer un treball sobre això. Bueno, dona igual, però que hem quedat, o sigui, finalistes a 2 concursos. O sigui, és molt fort. Bueno, és reconeixement a la feina que fem cada setmana. Exacte. I encara que no hàgim guanyat... Hem arribat allà. És un boost. Clar, exacte. És com... L'any que ve més. Clar, tampoc ens podem esperar com el del Barça, saps? No et pots esperar que el primer any que tot va bé, el Barça ho guanyi tot. A veure, esperar ho pots esperar, saps? Però és més realista que aquest any no haguéssim guanyat la Champions i l'any vinent sí. I que també, o sigui, sent realistes, que som principiants. Sí. Anys d'experiència, aquest dia està. Vull dir, vale, hem fet coses a la carrera, però... I s'ha de dir que les presentacions no és el nostre punt fort. No. O sigui, de fet, a mi no m'agraden gens. Ens posàvem, a les 2 que hem fet, ens hem posat tan nerviosos en el speech de defensar el nostre projecte. Clar, bueno, el segon millor que el primer. Sí, però vull dir que a mi no... O sigui, a mi també la idea de que algú em compri alguna cosa és com... És raro. Clar, saps? És encara estrany, ens hem de fer la idea una mica de com funciona tot això. Però també, algú que ens ha donat els tòtils, cosa que jo... No, o sigui, sí que no m'esperava, però és el que menys ens esperàvem. Era que ens donés feina. Exacte. Que ens donés... O sigui, a part d'aquesta experiència, que ens donés més experiència professional.
com per exemple, doncs, La col·laboració que vam fer amb l'altra veu. que va ser programes intensos per la quantitat de gent que hi havia, Sí. però també programes on guanyes experiència, saps? Sí, perquè has de dinamitzar un grup de 15 persones, Clar. per exemple. Has d'entrevistar, jo me'n recordo el dia que vaig estar sol, a 5 persones a la vegada, i és complicat. Però bueno, també això és que no teníem experiència en el que és les entrevistes i I ens les hem sortit superbé. Sí, ens hem sortit en totes, jo crec. Després també ens ha donat experiència una cosa que properament passarà, que serà el 30 aniversari de la capsa, que farem de reporters, amb el vídeo documental resum del 30è aniversari, o sigui que... Ojo, cuidao! Si algú vol sortir, que vingui a la capsa. Clar, exacte, I ja que ens ho digui. si ens diu algú divertit, sortirà. Exacte. I per acabar, l'últim projecte que jo ja he colat, i que crec que ja es pot dir, Oriol, a una setmana de la primera publicació, jo crec que ja es pot dir que serem la cara d'estiu de l'Ajuntament del Prat, de la campanya d'Instagram de triar el teu estiu al Prat. Clar. Això és el més fort. Jo això encara no entenc Jo com això- hem arribat fins aquí, però bueno. Que o sigui, l'Oriol i jo anem amb el meu mòbil i els micros que ens deixa l'Ajuntament a gravar on ens doni la gana. Una mica sí que tot està parlat i pactat amb l'Ajuntament, tot i clarament. amb un treball de preproducció. Sí. Però és tan tòtil com l'altre dia que vam anar a l'skatepark. Bueno, però també et dic, jo crec que part de la gràcia del contingut de xarxes és que sigui natural i sembli natural. Sí, completament, però dic, en el moment que anem, com sense cap acreditació ni res, que som de l'Ajuntament, i ens posem a gravar uns vídeos, és com una mica raro. Però perquè és el primer cop que ho fem. Ja, per això. Com el primer cop que ens vam posar aquí a gravar tòtil, saps? Ai, estava cagat. Ai, no tenia I això cap que mena de estàvem sentit. Tu i jo sols. Ja. O sigui, jo me'n recordo com quan vaig a la música. Hola, ai, Bon què dia, tal? Oriol. Hola. No, hem millorat tant. I el programa del Traveu anàvem per tot el Traveu preguntant a gent tan alegrament, saps? En plan, I barallant-nos pel micro. què feu aquí? Uah, Què esteu fent? Això és top moments, dels tòtils. Va ser Jo crec bastant que guai. per mi és top un moment dels tòtils. Anar amb el micro inalàmbric preguntant-li a la gent És molt coses. divertit anar amb el micro inalàmbric. Va ser molt top. Quan sigui la Fira dels Galls, Ho tornem a fer. demanarem Sí, 100%. pel carrer preguntant a la gent. 100%. I bueno, jo crec que de salseo, de highlights de salseo de la temporada, ja ho podem tancar aquí. Sí. Si se'ns acut una altra cosa, no s'amoïneu, ja ho direm. Clar. O sigui, sempre ens ho podeu dir com, buah, per mi el meu highlight de salseo va ser aquest. Com si tinguéssim tan fans, saps? No, però anant a Música Lovers, un altre cop, com no, Parlant de la paraula més pronunciada d'aquest programa, no diré el nom, la palabra. la M paraula, l'àlbum que ha tret. Play I també, Samba. també s'ha de dir que és molt important, a part de per la presència que té aquest nom al programa, perquè és la nostra intro. És que una cosa, és molt fort. És que és la nostra intro. Quina intro tindrem l'any vinent? L'haurem de canviar, haurem de ficar la d'aquest àlbum. Haurem Que de ha tret ficar ara. una lliure de drets de propietat intel·lectual perquè no ens denunciïn. Bueno, Pot ser. No ens salta, la de la música no ens salta, ens salten altres. Bueno, però igualment aquesta cançó té drets de propietat intel·lectual. Aleshores, Però és diferent perquè com la música no està amb cap, com es diu, productora o alguna així, com que els drets van una mica diferents. això s'haurà de parlar... Podríem tenir una intro pròpia. Una intro pròpia que els nostres amics compositors barra productors Ja, Judit. barra músics ens podrien ajudar a fer. On intro dels sortim l'Oriol Tòtils i jo divertida. cantant. Clar. O no, simplement dient, hola, som els Tòtils, i ja està. Cantant no. Hola, som els Tòtils, Potser, hem vingut a parlar. si ho fem cantant, l'audiència ens cau a zero. Bueno, què més, Oriol? Bueno... Més àlbums, Més més àlbums, àlbums. no? El de la Greta, l'EP, que no és un àlbum, molt bon àlbum de temporada, molt bon àlbum EP per iniciar-se. Què més? Doncs aquí has posat l'àlbum de El conellet dolentot, Bad Bunny. de... Com es diu? Baile tenen noms- Inolvidable. Es diu Baile Inolvidable, només, l'àlbum? Ai, És que com no, sempre tenen... DTM, no? Lo de Debí tirar más fotos. Crec que es diu així l'àlbum. Vale, és que com sempre tenen noms llarguíssims. No, crec que es diu Debí tirar más fotos o alguna així. O Baile Inolvidable, no crec. Bueno, és que és l'àlbum de l'any. O sigui, jo encara l'escolto.
Potser és que a mi m'ha impactat molt, però jo el trobo boníssim. Bueno, serà l'àlbum de l'any fins que surti el de 21 Pilots, al setembre. Que va sortir la setmana passada, a mig del programa, la nova cançó. Sí, que de fet, o sigui, vam acabar la primera part i em vaig tancar a la peixera a escoltar-la. Sí, i jo pensant, què li està passant Què a li està l'Oriol? passant? No, i a més, a mi no em deixava escoltar-ho. O sigui, estava jo aquí sola pensant, m'he tornat boja, qualsevol cosa, o el món s'ha aturat, perquè l'Oriol estava quiet Estava quiet mirant la pantalla de l'ordinador com un possés. i jo parlant-li i no em responia. Després vam descobrir que era perquè tenia els cables desconnectats. Ah, sí, després vam descobrir que és que no tenia els cascos connectats, llavors. Tot era culpa meva, també. Però bueno, va ser divertit. Aquest any s'ha anat molt de concert. Sí, jo he anat un cop, però quin cop? És que, clar, jo vull dir com s'ha aportat diners Clar. a la cultura. Sí, sí. I a nivell... Va, has anat a un Impacte concert, però emocional. has anat a un musical. Ah, sí? Maricel. Ah, clar, és veritat. És veritat, també és Sí, molt... realment clar, jo he no és anat un a concert. poc, però pocs molt intensos. Clar, exacte. Però estan cantant tota l'estona, saps? Sí. No, jo aquest any m'he lluït, amb els concerts. Joder, si cada dijous t'anes de concert. Sí, jo he anat a la Muixca, vaig anar a lo de Parla d'Anna, al C. Marí, a quin vaig anar, que ara no me'n recordo, al Ralfitxú, a principi de curs vaig anar al Festival B, no sé si he anat a algun més. Segurament sí. Els de Festa Major, però... I segurament he anat a algun més que no me'n recordi. 10 concerts. Els de la Wineta, com a mínim 7. No, estic contenta. Sí que és veritat que m'he gastat uns diners que potser no sempre tenia. O sigui, com... Crec que dec molts bízums de cafès. Però m'agrada molt anar de concert, la veritat. M'agobio una mica, sobretot al principi, amb la cua, això m'atabala bastant. Però un cop comença a sonar la música... Ah, el de la Raïz! Com em podia oblidar del concert de la Raïz? 8. A la Teleco! Sí, no. Ha sigut fort. I jo, pues, com hem comentat, he anat al concert de 21 Pilots, que... Jo, I el de l'Olivia Rodrigo? Bueno, però el de l'Olivia va ser l'any passat. Quan va saps? Va ser l'estiu de l'any passat. Ah, va ser l'estiu. Clar, no vale. hi havia tòtils encara. Pensava que havia sigut al setembre o alguna cosa així per un moment. No, però bueno... Però quin concert era el de 21 Pilots? Clar, és aquests concerts que dius, hi haurà alguna cosa que el pugui superar? Saps? A nivell de... d'aquestes bandes que dius, després d'aquesta banda, quina banda podria veure en viu que digués, buah, Queen, per mi. Ja, per tu Queen. Bruno Mars i poco más. Ja. I estarien a la part. Però bueno, sí, o sigui... D'aquestes experiències que dius, és que... Bueno, també has anat al concert dels Turqueses, de l'altre dia que vam anar... Bueno, però vaig veure 2 cançons. No vas estar tot el concert? No, vaig veure la meitat. Ah, bueno... Però també vas anar a Festa Major... Sí, però bueno... S'ha tirat molt de concerts gratuïts. Sí. Sempre, I també Maricel, que bueno, Maricel és Maricel. Sí. Maricel, no... Que era el meu regal de cumple i no vaig anar. Podem recordar això. Moment tòtil, també. Moment molt tòtil. Era el meu regal de cumple i no vaig poder anar perquè tenia un rodatge. Perquè temps mort. Sí, temps mort. Tots termes de futbol, eh? Tot. No, bueno. El postpartit, en fora de joc, temps mort... Bueno, seguim parlant de Musical Lovers, del Highlights. Hem portat a molts artistes dins de l'escena musical. De fet, va començar amb un grup musical. Sí, els Turqueses. Que són els Blaus. Els Blaus. Els Blaus. Els Blaus Claret. Els Blaus Claret. Aquell és un altre. No, i hem de dir que, o sigui, agraïda a tothom que ha vingut la Poncelam, ha vingut els Turqueses... Ha vingut Bo 21. Bo 21, Jabugo, DJ Carmela, el Marcos X... Marcos Xe. Xe, això. O sigui, ha vingut molta gent, però no podem no remarcar com a l'artista que ens vam flipar que acceptés venir amb els tòtils. Jo avui he de dir, encara no entenc com va venir. Jo tampoc. La feina producció. La feina producció de l'aula és magnífica. És increïble. M'he tirat flors a mi mateixa. La Maria Jaume. La fucking Maria Jaume. O sigui, per si fos poc, va acceptar fer una videotrucada. O sigui, a mi les videotrucades em foten un pal. I per si fos poc, el dia del concert... Clar, perquè com va ser videotrucada jo li vaig dir hola, ens agradaria fer alguna cosa que fos com presencial. Cara a cara. Exacte. I ara del concert va dir, doncs un ping-pong. Un ping-pong així. Amb el seu roncol a la mà. Sí, i em va fer gràcia perquè rotllo, la vam esperar tal, i va venir ella a buscar-nos de sí, perdoneu, no sé què, perdoneu. fent esperar. Majíssima, Tan o sigui, maca. és molt maja. No. O sigui,
tan simpàtica, tan divertida. A més, després ens va comentar aquell TikTok, perquè no li sortia una cançó i jo sí que sabia quina era. Després, editant el vídeo, i ho vaig posar i va dir sí, era aquella del Sencentra, no sé què. Impressionant que la Maria Jaume hagi vingut als Tòtils. És molt fort. Després ja parlarem de quines són les entrevistes més top, però jo crec que això està al top. Està al top. Això va ser la segona entrevista. Sí, crec que Realment, i a sobre, quan la vam contactar, o sigui... No li vam dir els nostres noms, un moment. Hola, això també és molt fort, eh? 2 entrevistes i no li vam dir els nostres noms en cap moment. No. O sigui, no li vam dir... És que ni online ni presencial... No, presencial potser sí. No ho sé. I és Jo que no ho tinc clar, tampoc. online estava molt nerviós. Online estàvem tan cagats. I no vam dir res. Vam dir, hola, comencem. Hola. No, vam parlar una mica, com... Sempre parlem una mica amb els convidats. Sí. O bastant, depèn d'aquí. I això va ser fort. A veure, l'any vinent, aquí portem. Jo tinc unes ganes de... Perquè, clar, ara els últims mesos era com... Contactar gent perquè vingués era una mica difícil perquè quadrar horaris i dates a un mes... O sigui, en l'últim mes de curs és difícil. Però ara que se m'obren les portes... De tot l'estiu? De qui puc portar als Tòtils l'any vinent durant tot el curs, estic tan emocionada. O sigui, tinc moltes ganes. A qui portarà la Lola l'any vinent? Ja tinc 2 confirmades. Què dius? 3. Lola, i per què jo no sé res? Perquè se m'ha oblidat dir-t'ho. Ai, després m'ho diu. Ho puc dir aquí? No ho sé. No, després t'ho dic, per fer hype. Bueno, ha sigut fort a nivell musical aquesta temporada. De fet, crec que són les persones que més hem portat. Sí, perfil d'entrevistat, crec que és el perfil que més hem portat. I sempre ha estat xulo. Perquè a més també hem portat perfils bastant diversos. Diversos, és veritat. Parlarem a la secció d'entrevistes d'una mica... Bueno, i clar, i el de l'altre veu hem portat... Clar, 25.000 músics. Potser és un 70% de les entrevistes sobre persones que fan música. Una cosa que està molt bé, i és que hem portat, crec que bastanta paritat entre homes i dones. Crec que sí, va haver una època que ens vam ratllar perquè portant com 3-4 programes seguits només nois, però crec que s'ha equilibrat bastant i de forma supernatural. Som uns cracs del feminisme. No, però està molt bé. El programa no pot ser més igualitari si ja parteix en un home i una dona. O sigui... No, ens falta més gèneres. I més orientacions sexuals. Bueno, però és que si 2 persones tampoc no, clar, podem fer tot. Amb 2 persones és difícil, clar. Sí, clar. I ja estem bastant repartits. Home-dona, hetero, homosexual. Està superbé. Està superbé. Està superbé. No direm qui és qui, de cap dels dos. Descobriu qui és l'home, qui és la dona, qui és l'heterosexual i qui és l'homosexual. No se sap. Comentin. També ha sigut molt fort, molt intens i de moltes experiències i emocions i vivències a l'enfora de joc. L'enfora de joc hi ha dies que l'hem viscut tan tristos i dies que l'hem viscut tan eufòrics. Tan alegres i tan eufòrics. És una secció que va marcada... M'estic posant tan nostàlgica. És una secció que va marcada per lo bé que ho faci el Barça. Els nostres estimats i estimades jugadores del Futbol Club Barcelona per part del masculí, que, a veure, sent sincers, aquí s'ha parlat només de futbol. Sí, però jo ja ho sabia, que passaria això. Un nou propòsit que m'agradaria fer per l'any vinent és parlar una mica d'altres esports. Per donar visibilitat una mica a altres esports que potser no tenen... Ho has anat fent una mica, tu. Sí, jo no, perquè no m'interessa. Amb coses d'atletisme, de bàsquet, algo així. A mi em sembla bé, però no esperis que sigui de mida que surti. Potser són 30 segons d'allò parlant de coses així esporàdiques. D'handbol també està molt guai. Ping-pong com el que fan com aquest estiu, l'estiu jove. Clar, triar el teu estiu. Exacte. Triar el teu tòtil. No trieu, ens separaríeu. Això, aquesta temporada del masculí ha sigut... Crec que va dir el Marc Caçador que li ficava un 8. A la sotana el Marc Caçador crec que va dir que li posava un 8,75. Perquè no havia arribat a guanyar la Champions. Però que un 8,75. És que, a més, si compares de la temporada passada aquesta... Però ja no és només a nivell de títols, és a nivell del que inspira l'equip. No, per això que dius, si mires d'on veníem, o sigui, de com ens sentíem amb el Barça, també títols, tot plegat, ara, com ens hem acabat amb el Barça, és que, rotllo, jo li donava el 10 només per la il·lusió que ha tornat a l'afició i a tot, saps? Vale, no vam guanyar la Champions, però és que si ho haguéssim guanyat tot de sobte, hagués sigut una bogeria tan extrema, com ens haguéssim passat tot l'estiu sense Barça. Jo encara no sé com passarem tot l'estiu sense Barça. Però bueno,
Per sort, ara encara tenim com com es deia? Joan Garcia. Joan Garcia ja han fet el Saps que post. avui Fabrizio Romano ha dit que el de Nico Williams i el Barça està fet? En sèrio? Sí. Ai, para, que ens emocionarem i tot. Ja es veurà la propera temporada, ho comentarem. El femení... A veure, el femení realment ha tingut una temporada a nivell de títols igual que el masculí. Sí, Ha guanyat idèntica. tot menys la Champions. Clar, però això De és fet, raro pel femení. Un pèl millor perquè s'ha quedat a la final de la Champions. Sí, però que dic que per ser el femení no ha sigut la seva millor temporada. No, o sigui, una temporada Però sí, també- en el que jo confiava que guanyaríem la Champions, però ha sigut una temporada d'altibaixos, de començar amb dubtes, de... També canvi d'entrenador. Canvi d'entrenador. Tot s'ha d'entendre. O sigui, també és veritat que és una cosa utòpica que... Guanyar tot sempre, Sí, és guanyar-ho tot impossible. sempre. És que ens hem acostumat a una normalitat tan poc normal, tan utòpica... Clar, o sigui, és que igualment el que segueixen fent de guanyar lligues cada any Sí, és que no és i ser normal. finalistes de Champions, o sigui, segueix No és sense ser normal. normal. Però sí que és veritat que aquest any, com el masculí ens ha donat tant, potser hem deixat més davant del femení de com anàvem tu i jo l'any passat a tope amb el femení. O sigui, jo això sí que ho he notat, que vam plantejar en fora de joc sent un 50-50 i no ha sigut 50-50. No. Bueno, hem de revisitar una mica... hem de tornar al femení, hem de Hem tornar de al femení. construir el en fora de joc. Exacte. I la Ingrid Engen se'n va. Sí, també és que això hi ha hagut baixes, hi ha hagut descobriments molt guais per part de... L'Alexandri, com es diu? No es diu Alexandri, o sí? Laia Alexandri. Laia Alexandri, que torna al Barça. Però oficial, que ho ha Sí, penjat sí. l'Instagram del Barça. És que tornen totes tornen. Estic molt contenta. Una cosa, l'Ona Batlle va tornar l'any passat o aquest any? No, o sigui... Ja fa 2 anys, oi, que està al Barça? Vale. Jo també he de parlar sempre de l'Ona Batlle. Que va penjar una història, un post, la Lucy Brons, que s'havien anat la setmana d'aniversari de l'Ona Batlle, juntes de viatge, i després l'Ona Batlle també ho va penjar. I unes cares enamorades, sobretot l'Ona, una cosa... T'has posat trista? Sí i no. Sí, no. Sí, em vaig posar trista de segueixen juntes, no puc ser la nòvia de la Ona. Però alhora és com, que maco, saps? Que mones. Bueno, cutes. D'altres seccions del bàsquet... O sigui, d'altres L'Oriol ha seccions posat, del bàsquet millor no parlem. Vale, perquè d'altres seccions del Barça, la veritat és que no hem comentat res, o d'altres esports, en comentat res o poc, perquè no els seguim. Jo l'atletisme i la NBA, i el bàsquet sí que els segueixo bastant, però aquí, com el programa no és només meu, doncs parlo del que ens uneix als dos. No, però tu pots parlar. Però Jo parlo de tot. el que has dit tu, del Barça bàsquet, jo millor no vull parlar. Passem Per llavors si a algú secció tenia dubtes de... de la teva postura. Clar. I ara passem a la secció de recomanacions i el que anava a ser unes recomanacions variades D'arreu de l'àrea metropolitana. de l'àrea metropolitana es van convertir en bàsicament 2 recomanacions fixes cada setmana, 2 grans recomanacions, per cert, 100%. però 2 recomanacions que no roten i no rotarà la temporada vinent, us avisem de Són tot. fixes. La primera és el meu gran i la meva gran devoció i la meva gran recomanació que sempre faig en visitar els espais naturals del Delta del Llobregat. I l'altra és, cada cap de setmana no falla el nostre estimat cinema Capri. No podem no recomanar-lo. És que no us pot no recomanar. que Aneu al Capri, de fet. A més, és que, gent, 5 euros, diumenge 6, però és que anar al cinema per 5 euros... Una cosa, que no has d'agafar el cotxe, que pots anar caminant. Pots anar caminant. O sigui, el Gran Via, que et costa 8 euros anar al cinema? I has d'anar a agafar el cotxe o el el metro o i el això ja bus. et suma més al cost. O sigui... I les crispetes del Capri són boníssimes. 1,50 les crispetes del Capri. Són les millors crispetes I són que he provat. boníssimes. Bosses de patates consistents, 1 euro. Preus populars. Preus de poble, preus de carrer, els preus que volem. Ho són tot. I els espais naturals del Delta, gratuïts. O sigui, hi pots anar en bicicleta, caminant. No pots anar en transport En públic. bicicleta, depèn de quin lloc no pots entrar en bicicleta. No, però dic fins a l'entrada. Ah, sí, o sigui, sí. fins a l'entrada dels espais naturals pots anar en bicicleta, caminant, en cotxe, a Penquín... En cotxe, millor no. No, sí, millor no, però dic com que et pots apropar. Sí. I després per dins caminant. O sigui, de bojos. I, ja que estem a culturetes, anem a fer unes últimes recomanacions de temporada. El primer de tot que ens recomanarem és, abans del que ja he posat aquí,
és que mireu l'Instagram de l'Ajuntament, perquè hi haurà 2 nois que recomanaran coses molt xules i bueno, ja que estem fent com... ens estem empapentant del que es fa a l'estiu al Prat, doncs recomanar les activitats que hi ha al Prat Exacte. durant l'estiu. Abans d'arribar a la que tu has apuntat, no ens podem oblidar de les revetlles de Sant Joan, Clar. que aquest any hi haurà 2 top, la Barceloneta com cada any, que és a més la festa major de la Barceloneta, que punxa DJ Carmela, I i Jabugo? Jabugo, al Nus aquest any també fan revetlla a Sant Joan amb un espai delimitat apartat de la festa per llançar petards. Sí, això, per la gent com jo pas, que tenim alta o sigui, tenen un sensibilitat. espai Hi ha un que no es pot espai. llançar petards. Exacte. No, al revés. No es pot llançar petards i hi ha un espai perquè els llencis. Ah, que guai. Perfecte. I punxa Jabugo. Ah, i això no es fa? I al Nus, al costat de l'escatepark. Que Clar, interessant, no ho sabia. El problema és que el Nus, una punta al Prat, la Barceloneta a l'altra punta del Prat, el meu grup d'amics ja està dividit. Sí. Bueno, i la recomanació, bueno, també hi ha Sant Pollín i coses d'aquestes, però la recomanació més top del que és l'estiu és Sant Pere, Sant Pau, les festes La majors, festa la major festa d'estiu. major d'estiu del Prat. Que es va recuperar fa uns pocs anys. Sí, sí. O sigui, s'havia deixat de fer fa uns pocs anys. La llavor, li hem de donar tot el mèrit, o les alternatives, o no sé qui ben bé ho va fer, presumptament, ho van començar a moure i després l'Ajuntament ja s'hi va sumar, ja ha sigut com més un altre cop oficial. No n'hi ha concerts, com a la festa major de setembre, però vaja, tornen a haver-hi moltes activitats que fa uns anys no teníem. Clar, Dia de les Castelleres, Cercaviles, De fet, Diables... enguany fa 10 anys la Colla Castellera d'aquí al Prat i fan una festa el cap de setmana vinent, dia 28, dissabte, per celebrar-ho. Mira, al final, moltes No, recomanacions. si al final les recomanacions aquí no al paren. final, a l'estiu hi ha moltes coses per fer, òbviament. De fet, ho cadascú recomanem. anirà de vacances on vulgui i on pugui, però al Prat hi ha moltes coses per fer. Per això us recomanem estar atents i atentes, estar al tanto de l'Instagram del Prat, perquè amb la campanya Tria el teu estiu al Prat descobrireu tot el que es pot fer. Clar. Que sempre sembla que quan et quedes al Prat no hi ha res a fer, i hi ha molt a fer. Jo ho he descobert gràcies a aquesta campanya. Totalment. Més enllà d'anar a la platja. Clar, exacte, això ho s'ha sap de dir. tothom. Això ho sap tothom. I ara sí, Passem a l'entrevista de la setmana. que ens la farem entre nosaltres. Correcte, mentre parlem una mica de les entrevistes que hem tingut. Hem entrevistat amb molta més gent de la que l'Oriol es pensava. Sí, de fet, si contem de 40 programes, jo crec que tenim més de 20 entrevistes, Podria ser. Sí, segur. perquè vam dir una setmana sí, una setmana no, i ens vam passar una mica pel... Jo és que em vaig tornar boja escrivint a la gent. No, ben fet, Llavors, fet. Al final, aporta Aporta valor, coneixements, sí. aporta visibilitat, no es pot negar tampoc. Llavors, jo et volia preguntar, Oriol, top 5 entrevistes que hem fet. Doncs és una pregunta molt complicada Qui ens perquè... la va proposar l'Alba Riera, aquest top 5? Sí o què? Quan va venir el programa va dir espero que a final de temporada feu un top I que em poseu la convidats i que em primera. poseu la primera. Doncs és molt bona pregunta perquè no me l'he preparat. Top 3, anem Top a fer 3, top fàcil. 5. A veure, diré així, que em vinguin al cap i després ordeno. Vale. L'Alba Riera, Sí, jo també. perquè és l'Alba Riera. Després l'Audet. Sí. És que tindrem el mateix, Oriol, que avorrits. Ja. Després, potser alguna de... O l'Orsai... No, o sí, Orsai Pròrroga o la Odios i Simis, saps? Una entrevista o programa amb un podcast. I què més? Ai, és que a mi, per exemple, Riggles em va agradar molt. Perquè eren els primers que no eren tan amics nostres, ni tan llunyans, saps? Era un dissabte, però era com fora d'horari. Ai, no ho sé, és que, per exemple, amb la Diana l'altre dia també m'ho vaig passar molt bé. Clar. Saps? Amb la Poncela també. Ai, jo... És veritat, és una amb el Guillem també Amb el va ser Guillem molt guai. xulo. Bueno, només et parlava tu, però... Pip! No, és Pip. broma. Què més? És que jo ja m'he oblidat Sí, de no me'n quanta recordo gent a qui hem portat. Jo tampoc. La Maria Gemma va ser La especial. Farners. La Farners també va ser molt guai. És veritat. El Nil Virgili també va ser molt top aquesta entrevista. Top 1, és que la Bo 21. És que tothom... Vale, sabeu què ens passa? Que tothom ens ha caigut molt bé. Ja. Llavors tenim problemes, però jo crec que el meu top 1 és Alba Riera, top 2, l'Audet, top 3, Nil Virgili, 100%. Jo potser també diria el Barriera Audet, Nil Virgili
i un d'aquests dels 3 programes que van venir. Sí, és que la pròrroga també va ser molt fàcil. Sí. Bueno, no sé, o sigui, és que tothom ens creu... Crec que, o sigui, no menteixo si dic que a cada entrevista que hem fet... Sortíem molt contents quan s'ha anat la persona i ens hem quedat parlant, ha sigut com... Que simpàtics, cada sí. No és persona per quedar bé, no és per quedar bé. És més maca que l'anterior. Realment... I ja anàvem amb por quan venia algú de... Aquest ens ha caure malament per estadística, saps? Perquè com... Clar. O no podem connectar tant per estadística. I realment ha sigut una cosa de sort, Sí. de que hem contactat amb gent que pues era gent Però és que també molt... és el que hem parlat sempre. Sent un podcast de primer any, que no hem tingut un bombo, saps? O sigui, que no és com, vale, portes una temporada però t'has fet superviral, superfamós, que no som ningú realment en aquest món, encara. La gent que ve, com a convidat aquí als Tòtils, que no siguin els nostres amics, és que han de ser bona gent, i gent, o sigui, no bona gent, bueno, jo crec que tothom és bona gent, però gent maca, només pel fet d'acceptar venir a l'entrevista. Sí, és veritat. Puc mirar els programes a veure si hi ha alguna entrevista que ens estem deixant, perquè em faria com molta pena. Jo crec que si ens l'estem deixant, sí, mira, crec que és el primer que em surt de seguidors, espera, Oriol. Ah, mira, si surt aquí. Sí. Jo crec que si ens l'estem deixant, potser... Perquè no era tan bona. Vale, però espera, posa el mòbil així, que així és més fàcil de veure. A veure, anem a fer un càntic de qui hem portat, per ordre. Els turqueses, la Maria Jaume, la DJ Carmela, DJ Jabugo... Albarriera, Rigels, Nil Virgili, Orsal... Nil Virgili, de UE capítol. Bueno, i Albarriera el 8. El 8, uau. L'Orsal, La Lucía Eslava, la Fira Vícola amb el Marc i la també va ser molt guai. El Queer Music Fest... Bo 21... Bo 21... Crec que t'has saltat. Farners... La Farners. Deus i Simis, La Pròrroga, Poncela, el Guillem, Laura Grau, Odet... Bueno, els 15 convidats de l'altra veu, exacte. Diaris... La Diana, el Marcel... el Marcos i el Marcel, de Ni un pam de terra. Ni un pam de terra també molt xulo, l'entrevista amb el Marcel. És que realment no hi ha hagut cap entrevista que hagi dit tia, aquesta... Li falta alguna cosa. No. Però bueno... I pitjor? Clar, jo, el que t'anava a preguntar, jo crec, sincerament, i no és per dir lo típic de sempre, però jo crec que la pitjor que van fer va ser la primera. Crec que ho portem dient des del primer programa. Però no és per un tema de que el convidat no fos guai o de que no ens caigués bé o que sigui. De fet, ens com molt bé els dos. Sí, són les turqueses. Van venir l'Adri i l'Òscar. Que són... Que ens hi fem. Sí, que ens hi fem. Que l'Òscar és el cau. I l'Adri, jo els he fet fotos més d'un cop als turqueses. Clar, jo he dormit en una tenda de campanya amb l'Adri una setmana, saps? Sí. Però sí que és veritat que es va notar molt... Que no tenia ni puta idea de fer entrevistes. No sabíem com entrar a les preguntes, com enllaçar les preguntes. Com treure-los coses, saps? Amb respostes monòtones, no saber treure-li bombo. Quedar-nos com més lentes. I se'ns noten totes les primeres entrevistes, però sí que és veritat que la primera va ser com la més xocant, en la que més ho hem vist, no? Clar. Llavors jo crec que per això sempre... Jo crec que el Mira, jo també afegiré DJ Jabugos. Jabugo DJs. Perquè estàs dormida aquell dia, és veritat. Perquè estava tan dormida, i el Javi i l'Hugo, que també són de despertar-se tard, estàvem els tres tan suats. O sigui, va costar aquella entrevista, va costar molt. I el mateix, o sigui, em cauen molt bé, són col·legues meus, però és que no hi havia per on arrencar l'entrevista, saps? Però bueno. Sí. A veure l'any vinent quina diem. L'any vinent, a veure quina és la pitjor. Jo només espero, la veritat, que no vingui algú i sigui bord amb nosaltres. Perquè quedaria així. Ja, ens quedaríem tan petits. Ja. Ens tornaríem tan petitons. O potser se'ns aniria la olla i començaria a dir tu de què vas? Tu de què vas? Gens, l'Oriol. Trauríem clip de TikTok i ens faríem virals. L'Oriol era qui va No passaria. D'actitud així de pelea, però que va, ens tornaríem superpetits. Com a molt, quan la persona se n'anés, diríem... Vaya puta borde. Que borde. Sí, però com sempre des de ser petits. Sí. Bueno, llavors hem fet una cosa, i hem demanat a la nostra audiència que ens enviés un àudio mitjanament maco. Hem demanat tant a persones que han vingut al programa com amigues. A tothom que volgués, realment. Sí, a tothom, que ens han respost 4. Ui,
Densa Llet també ens ha fet un àudio. Bravo! Vale, llavors començarem amb Densa Llet, que no sé per què també m'han enviat una captura. Ok, anem a ficar primer el seu. Oh, això no ho hem escoltat. No, Saber què és. Jo no n'he escoltat cap, Ho he escoltat al meu micro. Jo els he dit... Jo tampoc he escoltat res. Ah, vale, perquè sigui sorpresa aquí. Vale, De fet, hi ha algun que espero que sigui un àudio perquè si no, no sé què serà. vale, vaig, Primer, Densa Llet. Convidats al primer de l'Altraveu. Hòstia, que se'ns havia passat i estem al metro i acabem de veure. Perdó. Però, bueno. Que molta sort amb el programa, la veritat, que ens va agradar molt i que soc molt fan, que me los miro todos, te lo juro. Fanáticos. I que sabeu que triomfeu, que s'us dona molt bé, de veritat, i que esperem tornar. Mucho éxito. A veure el segon àudio. No sabia que sortia quan feies captura, ¿vale? En plan... Així no Pero porque la transcripción del audio no salía en alemán y nos ha hecho gracia, ¿vale? No Vale, fue nada. ya está, perdón, no... Ya está, adeu. Que mono! Que mono! Bueno, després els hi responc. Els millors, Una els cosa. millors. Que monos. O sigui, Dents de Llet ha sigut d'aquestes persones que quan he acabat l'entrevista he pensat, podrien ser del meu grup d'amics perfectament. És que el pitjor és que jo no els vaig entrevistar, però me'ls vaig trobar d'Altraveu i vam parlar com si fóssim amigues. Ah, clar, jo estava mort, no?, quan te'ls vas trobar. No, crec que tu estaves fent vídeos. Però vaig anar a descansar, me'ls vaig creuar i vaig dir, ei, sou Dents de Llet, no sé què, que veu Aristòtil, soc la que no estava, els hi vaig dir. I, o sigui, com... I van dir, el que estava muy mal, No, però com la conversa va ser com, t'ho juro, o sigui, com si ens haguéssim conegut en el podcast La o veritat alguna és que molt majos, sí. Ai, acabaré plorant. No, Lola, no. Bueno, ara el següent àudio serà de la Berta, que és una amiga meva. A veure què diu. Hola a tots, doncs res, dir-vos que sou els millors i que realment mai m'havia enganxat tant a un podcast. O sigui, ha sigut com una porta que m'ha obert a escoltar més podcasts i tal, i ha sigut molt guai, la veritat. Moltes gràcies per obrir-me a aquest món. I res, moment top, perquè jo soc del Baix Penedès i estic a prop de l'Alt Penedès, perdó. I això, moment top de la temporada, que la Lola es va equivocar dient que la colla guanyadora de Castells era la colla de Baix. I en realitat era la de Vilafranca del Penedès. Res més. Adeu, que passeu bon últim capítol. Que us vagi molt bé, guapos. Oh, que cert! Uau, Que cert. se'ns ha oblidat el seu setmana en aquest Que momentazo, cert, això. Oh, al bar se'ns ha enviat... No, és broma. No, i tant de bo, sempre em passa. És que estem afiliats a lo del canal aquest que envien coses. Oh, realment, Uau, quin bon moment. en comptes de dir Vilafranca vaig dir Viladecans, crec. Bueno, no sé què vas dir, però... Sí, vaig dir una barbaritat. I tu vas dir, jo crec que Viladecans no és, Bueno. La Berta és la nostra fan número 1, de veritat. Pues Berta, O sigui, t'estimem, Berta. de fet, la Berta sóc amiga seva perquè el seu nòvio és amic meu, del curs de Monis. I obliga el Gerard, que és en teoria com el pont d'amistat, a escoltar-se els tòtils. Pues la Berta és la millor. La Berta és la millor, o sigui, t'ho juro. Vale, ara, parlant de l'Audet abans, soc dos entrevistes dels dos, també ens ha enviat un àudio. L'escoltem, Oriol? Escoltem. Hello. Aquest àudio és per dir-vos que mil gràcies per convidar-me al vostre podcast. Va ser la primera entrevista podcast que feia, que sou uns putos cracs, i que ha quedat pendent anar a fer una muntanya. Així que a mi m'escriviu i em contesteu no al cap de 3 dies, vale? Que sembleu unes persones superocupades. Que sou uns cracs, que toca fer excursió. Lola, tu vens també, i quan vulgueu jo torno i seguim xerrant allà una hora. Apa, ciao. Pobre, és que trigo molt en respondre. De fet, és que em va dir lo dels preus i no li vaig respondre. Hola! No li vaig respondre. Que trist. Vale, gent, soc dolentíssima responent. I jo sóc la que fa el networking. Però sóc molt dolenta responent per les coses que no són hiperoficials. Però jo a la mínima que pillo confiança, soc... Amb l'Audet vam pillar confiança molt ràpid. Sí. De fet, en 20 minuts. No, és que abans de començar el programa ja érem amics. És veritat. O sigui... Uau.
Que dolenta soc no responent. Bueno, no passa res, és que ara he vist lo del preu i m'ha sabut greu no haver respost. Hòstia, després li envio un missatge Sí, o sí, alguna cosa. després li demanem perdó. I li diem, sí, queda pendent amb la muntanya. No, sí. És que li vaig dir que o era una fàcil o jo no anava. Si després he de fer podcast, he de tenir pulmons. Clar. I ara anem amb els 2 àudios que tu m'has enviat, Oriol. Vale. No els hem fet nosaltres. El primer és de la mare de la Judit, L'Ester. l'Ester. Bueno, A veure crec que és aquest àudio. Perquè Anem a descobrir-ho. Jo, sincerament, he enviat un àudio i dic, crec que serà això. Ara et diu, voldries venir aquest diumenge a dinar a casa? Bueno, sí, ho treu ràpidament. Vale, no si no ho escoltem. tallem i ja està. Vale, anem a veure. Hola, Totils. Bueno. M'ha costat decidir-me, però el meu moment favorit de la temporada ha estat el dia que vau demanar una pista d'aterratge especial per les aus, amb tot aquest rotllo i merder de l'ampliació de l'aeroport, o si no, que aterressin allà a la plaça Sant Jaume. Petonets. Ei, molt bé tota la temporada, molt bé. Semblava que s'acabava l'àudio, però no, És com la sardana del Prat, sembla que s'acaba, però no. Però no. És tan mona. Esther, moltes gràcies. Moltes gràcies. I ara, aquest àudio sí que no sé què pot haver aquí. Són les teves amigues de la uni? La Anna, la Laura i la Marta. Els hi vaig mig obligar que enviessin l'àudio. La Judit no ens ha fet àudio. Ja, però no, amb el que ens ha ajudat No, sí. està... No, de fet, tinc un àudio de la Judit. Sí? Tinc un àudio. Després el poso. Primer comencem amb el de les teves amigues. Hòstia, és que vete a saber lo que hay, Quina por. Hola, Totils! Som l'Anna, la Laura i la Marta, que us hem volgut fer un àudio. I res, volíem dir-vos que estem molt contents de com heu aixecat aquest projecte i esperem que duri moltes temporades més. I com a moment a destacar, volíem recordar aquell moment on us van insultar pels comentaris que vau dir sobre la Berta Roca, que va haver una mica de rebombori, però ja està, només un moment divertit a recordar. Adeu! Recordem que a TikTok se'n va dir pija. No, i se't va demanar que anessis al logopeda. Al logopeda. Al logopeda, perquè pronuncio malament les S's. Molt bon moment. M'esperava tantes coses tan dolentes. L'han repetit tants cops aquest àudio, es nota tant. Sí. O sigui, no sé si tindré el vídeo, crec que sí, però la Judit l'altre dia li vaig fer un ping-pong fent broma amb això que estaven fent dels tòtils de l'Ajuntament. No el tinc. No. He fet una fake news. El vaig passar a l'ordinador i l'he esborrat d'aquí. No, clar, no, aquí no el tindré. Bueno, bàsicament, quan vam anar a fer lo del circ, una cosa, estem fent una de spoilers dels vídeos de l'Ajuntament. Però bueno, li vaig fer un ping-pong i va dir que ens havien de reconèixer molt més el mèrit que teníem, que ens ho curràvem molt i que ens havia d'escoltar més gent per tota la feina que fèiem. Oh! Ben maca. Això ens ajuda molt, sempre. Ens ajuda molt, sempre. A més, pobra. Estava esclavitzada. La tenim pobreta. molt esclavitzada. L'haurem de pagar un sou, al final. No. Un regalet. Un regalet, sí. Un regalet. Un ram de flors. O un sopar. No ho direm aquí per si s'ho escolta. Clar. Bueno, no, clar. No, clar, és que sembla que estiguem utilitzant la tablet, però en veritat és sense bateria. Estem utilitzant el mòbil perquè, bueno, pues, soc un tòtil i... I no l'ha carregat, pobra. Correcte. No passa res, Oriol. A veure, el soroll d'això... Pensava que seré molt més satisfactori. Completament ja estem delirant. I ara, per acabar el... se'ns ha tirat els temps a sobre, Sí, és que ja s'està acabant Ja l'últim s'està programa, acabant. Lola. Els últims segons. Ai, no, para, Estem Oriol. esgarrapant els últims segons de la primera temporada dels tòtils. Mira, jo, com a coses generals, és que volia buscar... Vale, aquí, general... Ja sé el que volies fer. Bueno, podem allargar una mica, realment. Podem allargar una mica, però ho faré molt ràpid, val? Serà un resum molt resumit. Els tòtils, com a bones persones bastant professionals, ens vam marcar uns objectius, d'acord? Diré els generals, no els específics, perquè potser ens delaten molt els específics, però els generals eren tenir continuïtat, que era, en part, només fallar 5 programes. I només hem fallat un? I només n'hem fallat un. Per error tècnic. Per error tècnic, exacte. O sigui, xoca l'Oriol. O sigui, això està molt bé. Jo estic molt orgullosa amb tota la feina que hem tingut al llarg del curs amb la uni. Amb tu tenint entreno. Tu al segon semestre que tenies Tenim classe... 15 assignatures.
I 2 per la tarda. No, 15 no, tenia 7. Però que tenies classe just que acabaves a les 5. O sigui, ens les hem muntat per tenir tots els programes. I han sortit cada divendres a les 3 sortia un programa nou dels Tòtils per la Ràdio del Prat. Exacte. I a les 4 Spotify. YouTube és un altre Ja és tema. otro tema. És un altre tema, però ja us dic jo que abans de que s'acabi juny, sí? Estaran tots els Estaran programes. tots els programes, perquè ja acaba la uni i els puc editar. Llavors, Correcte. després, a nivell visibilitat, vale, sí que és veritat que els números que ens vam marcar no els hem assolit, però no ens hem quedat tan enrere dels objectius que teníem, saps? Això haurem de fer reunió de final de temporada per mirar què podem millorar. Exacte, això 100%. Després, col·laboracions, entrevistes. Vam dir, portar una actriu, no ho hem fet. No passa res. Portar una persona de fotografia, ho hem fet. Xiclin, Una persona inesperada, ho hem fet. xiclin... A l'altra veu. Portar un esportista. No hem portat esportista, però hem portat periodista esportiu. Jo sóc esportista. I l'Oriol és esportista. Així que compta. Després, entrevistes, la Muixca, no. Home, però està ha hagut, complicat. Però ha hagut Apropaments. apropaments. Hi ha hagut apropaments. conversa. No amb la Muixca, però ha hagut conversa. Clar, I l'Alfred Garcia, que ens l'hem trobat avui per la que ens platja. hem trobat avui a la platja i l'Oriol no ha volgut que li demanéssim entrevistar-lo pels vídeos de la platja. Otro spoiler. No parem. Però bueno, la temporada que ve l'Alfred Garcia vindrà al programa. Jo només diré que jo sé que l'Alfred Garcia, Serà entrevistat tindrà pels contact- Tòtils Exacte. en algun moment de la seva vida. sí, Jo també ho sé. tindrà contacte directe amb els Tòtils. Sí. Més coses. Col·laboració amb entitats. La Exacte. capsa, això sembla que estigui fet a posta. No, però, o sigui, vam fer una col·laboració a principis de temporada. Amb la capsa, Sí, que vam fer-lo del 4 raons, era? Que havíem d'entrevistar gent, però al final no ho vam fer. perquè et vas morir de la panxa. Sí, ens vam morir de la panxa. Bueno, em vaig. Ja és que parlo com si fóssim un únic ésser. I després farem el reportatge de 30 anys. O sigui, després, anar a un altre programa de ràdio, no ho hem fet, Però però ha n'hem vingut portat. un programa... Clar, que aquest era l'altre, que era que vingui un altre programa de ràdio. Vale, no m'ha anat a cap, però han vingut. I n'han vingut 3. Sí, està O sigui, molt bé. està molt bé. Després, directe, fer un programa en directe. Hem fet 2? Ah, no. No, que s'emetés en directe En Antena només 1. que és el de la Fira Avícola. Però bueno, fet. I fer un programa amb gent, amb públic en viu. El de l'Altra Veu i sobretot, el de la Fira Avícola i sobretot el de Sant Jordi. O sigui, xulíssim. I interactiu amb gent del públic. Altra Veu. Oriol, però és que a més no m'han anat revisant els objectius, No, és que això és... Sembla que estigui fet a posta. És molt heavy. Fer el pregó extern al programa. Fer el pregó. Però això posa abans d'acabar les... Espera un moment. Això està malament. En 5 anys vista. 5 anys vista. A veure, realment Hi ha no ha objectius sortit... de llarga temporada, realment, també. Una cosa, realment no ha sortit qui farà el pregó aquest any de la festa major. Podríem ser nosaltres. Podríem ser i no ho sabem No ho encara. sabem encara, però podríem ser nosaltres. Més que res, us estem dient la veritat perquè, com veieu, ho diem tot, sense filtre, i no sabem mentir. Clar. Lo de l'Ajuntament ens ho hem guardat una setmana. O sigui, és fort. I per acabar, cobrar. Guanyar diners per poder fer un sopar dels Tòtils al mes. No, Home, al mes no. al mes no, A l'any potser sí. però amb feinetes que ens han anat sortint, no com o sigui, no cobrem com els Tòtils fent el podcast, més o menys, però amb feinetes que ens han anat sortint, un sopar ens el podríem fer. Clar. A la Grosso Napoletano, la pizzeria que hi ha sense gluten. Apuntant-lo a la punta. Apuntem. Apuntant-lo a la punta. I això són els objectius que teníem, alguns només d'aquest any, alguns de a cara llarg termini, com fer el pregó. A mi el de fer el pregó em sembla... Però és que això ho van fer i segurament si ens diuen voleu fer el pregó, ens cagaríem a sobre. Jo dic que sí, Oriol. Home, jo diria que sí perquè em faria molta gràcia, però realment em cagaria a sobre. Sí, 100%. Home, ja ha sortit davant de tot el Prat que tothom critica la persona que fa el pregó. Ja. A més, que l'any passat el van fer la Barceloneta pels 100 anys. És que qui ho supera ara? Ja, saps? tio, que van sortir gent del barri Com de tota la vida. Ara, com no surtin els ocells de la Ricarda, és que no sé qui el supera. Ja. Bueno, això, de cara a l'any vinent, tens algun objectiu que diguis, ai, mira, pues, parlant del tema? Jo crec... No sé... Continuar amb el que estem fent, intentar fer-ho millor i intentar pues, seguir no fallant. 100%. Que això és una de les coses jo crec que interessants que estem fent.
I no sé, potser millorar a nivell visual, estètic, tenir com més clar la identitat visual que volem tenir. I no sé, potser tocar alguna cosa de l'escaleta per refinar, per enfocar millor el contingut i donar-li més storytelling. Però això és metodologia. Jo dic objectiu. Objectiu? I objectiu és créixer. Créixer. Però al nostre ritme. O sigui, no dic despuntar de sobte, però dir... Créixer de manera natural amb una corba progressiva. Clar, exacte, que és el que hem fet aquest any. O sigui, els objectius que teníem, o sigui, tampoc eren molt desmesurats, No, o sigui, potser estem a 100 seguidors de tot del que vam posar, 200, val? No era tan desmesurat. Però fa un any no teníem Instagram i ara, sent un podcast tan d'un nínxol de les nostres amigues de la Ràdio del Prat, tenim 200 i pico seguidors. Està bé. Hem portat a molta gent amb renom. O sigui, com... s'està fent una confiança cap a nosaltres que crec que l'hem d'explotar. Clar, i estem guanyant credibilitat també, al final. Però no sé, jo estic molt content. El meu objectiu potser seria fer més coses sortides d'aquí. Sí, això estaria guai. Com més especials. A l'altra sala. A la sala del costat. No, home, han fet bastants especials, però sí, entenc el que vols dir. Potser tenir autonomia per anar a algun lloc i fer un programa, saps, pues com lo de l'Audet a la muntanya. Sí. Saps? Pues fer Audet a la muntanya. Tenir els recursos tècnics per fer aquestes coses. Exacte. Sí, bon punt. Bueno, i ara sí que sí, Oriol. Encara que ens fes molt de llàstima. És que no vull. És que ai, Lola. Puc plorar, No ploraré, però recordeu... Recordeu per últim cop en aquesta primera estimadíssima temporada que ens podeu seguir a @elstòtils a Instagram, TikTok, Twitter, Spotify, YouTube i hem de dir nosaltres la frase final. Clar, la frase final. Gràcies i fins l'any vinent. No és un adeu per sempre, és un adeu per un instant.